está hecho trozos el pluviómetro. Y las cepas, pues eso, de invierno. Són els efectes del temporal que aquest diumenge va colpejar l'interior de la comunitat valenciana creuant el camp de Túria i arribant fins a la plana baixa. Pedres de la grandària de pilotes de golf que han fet malbé centenars d'hectàrees de raïm de la denominació d'origen Utiel-Requena. Què tal? La denominació d'origen Utiel-Requena avalua els danys de la pedregada que ha assolat el terme municipal de Requena. Les primeres estimacions parlen de centenars d'hectàrees afectades i en el pitjor moment a les portes de l'inici de la verema. De seguida anem a ampliar aquesta informació i es donarem més detalls, per abans anem a fer un repàs de l'actualitat més destacada de la jornada. El dispositiu de cerca de l'home que divendres va ser arrossegat per la riuada que creua Bonbarran del terme municipal de Paterna s'ha reactivat aquest dilluns després que diumenge s'haguera de paralitzar pel temporal. Nunca quieres que fallezca de esta forma tan dramática, entonces pues esperemos que esté vivo, que esté mal herido y que lo puedan encontrar, que a lo mejor no se pueda mover, aunque es muy difícil, pero bueno, no la perdemos. La verdad que venimos pensando que a lo mejor lo van a encontrar de alguna forma mal herido o algo. L'Ajuntament de València ha adquirit 15 noves motocicletes per a millorar l'operativitat i seguretat de la policia local. L'alcaldessa destaca que la seguretat és un dels eixos principals de la legislatura, perquè l'objectiu és convertir València en una de les ciutats més segures d'Espanya. Prop de 600 corredors s'han donat cita aquest cap de setmana en la marxa a peu entre parets de Vilafranca. La cursa servia com a setena prova puntuable de la Lliga de Curses per Muntanya Castelló Nord. Comencem parlant del temporal que aquest diumenge ha colpejat l'interior de la comunitat valenciana creuant el camp de Túria i arribant fins a la plana baixa amb ratxes de vent de fins a 80 km per hora. Està hecho trozos el pluviómetro y las cepas, pues eso, de invierno. Un front fred que va entrar des d'Albacete i va creuar la comarca d'Utiel-Requena deixant el camp arcís, pedres de gel de la grandària d'una pilota de golf i escans i carreteres blancs. La denominació d'origen Utiel-Requena avalua els danys de la pedregada que ha assotat el terme municipal de Requena. Les primeres estimacions parlen de centenars d'hectàrees afectades i en el pitjor moment, a les portes de l'inici de la verema. També el camp de Túria, la pedra ha caigut amb una quantitat considerable i ha causat danys materials en edificis, vehicles i horts, sobretot a Benaguasil. A les comarques del nord, la Plana Baixa i Alcalà de Xivert s'han emportat a la pitjor part, una combinació de pluges intenses de fins a 40 litres per metre quadrat en pocs minuts, forment i també la visita puntual de granís. La Unió Llauradora informa que les tempestes d'ahir van afectar un radi de més de 22.000 hectàrees de cultiu i unes pèrdues estimades en una primera avaluació d'urgència de més de 43 milions d'euros. El principal cultiu afectat és el de cítrics, amb el 43% de les pèrdues, seguit del caqui, amb el 20%, i el raïm de vinificació, amb el 16%. Una persona ha perdut la vida en l'incendi d'un habitatge situat a la localitat valenciana d'Alfafar. El foc s'ha originat aquest matí en el primer pis d'una finca de 3 altures en el número 20 del carrer Juan Puertes. 5 persones han sigut traslladades a diferents hospitals. Una d'elles ha sigut una dona de 65 anys amb problemes d'asmatisme que vivia en el mateix edifici. Una jove de 20 anys i la seva parella també han sigut evacuats a l'hospital per inhalació de fum. Yolanda, la veïna de l'últim pis, ha sigut qui ha donat la veu d'alerta i ha telefonat al servei d'emergències. Els bombers han evacuat l'edifici a conseqüència de l'incendi que s'ha donat per controlat. Pel moment es desconeix l'origen del foc i els tècnics avaluen ara possibles danys a l'estructura de la finca. I continuem molt pendents de la cerca de l'home que divendres va ser arrossegat per la riuada quan creuava un barranc al terme municipal de Paterna. Aquest dilluns el Consorci de Bombers de València ha reactivat el dispositiu. Aquest diumenge suspenien els treballs de cerca davant les fortes tempestes i pluges que es van produir a València. El Consorci va informar que la previsible crescuda del Túria en la zona de treball impossibilitava el seu desenvolupament amb seguretat. El dispositiu de cerca està sent coordinat des dels cossos i forces de seguretat de l'Estat, juntament amb l'Ajuntament de Paterna i municipis limítrof que aquest matí ampliaven el ràtio d'actuació. Familiars de l'home de 52 anys mantenen l'esperança que pugui ser trobat malferit però amb vida.
estamos muy desesperados porque queremos encontrar a nuestro familiar y muy nerviosos y queremos encontrarlo cuanto antes. Complicado por cómo está la orografía aquí, pero nunca perdemos la esperanza de que a lo mejor aparezca con vida. Que hay medios de todo tipo buscándolo, de Guardia Civil, de bomberos, de policía, vienen también unos submarinistas que están a una hora de llegar y pues están todos los medios y lo agradecemos muchísimo de que estén actuando de esa forma y en principio no van a parar hasta que no den con él, es lo que nos han dicho. No la pierdo, la verdad que no, es muy complicado pero bueno, es familiar directo y nunca quieres que fallezca de esta forma tan dramática, entonces pues esperemos que esté vivo, que esté mal herido y que lo puedan encontrar, que a lo mejor no se pueda mover, aunque es muy difícil, pero bueno. No la perdemos, la verdad que venimos pensando que a lo mejor lo van a encontrar de alguna forma malherido o algo. Pues estamos muy, muy mal, la verdad que estamos muy mal, porque Juan Pedro es una persona excepcional, muy buena persona, bueno, de verdad, y siempre ayudando a las personas de su alrededor, y pues muy preocupados por él y muy, muy tristes, muy tristes también. Él salía del trabajo porque tenía una cita médica y sobre las 10:30 salió. Parece ser que por aquí pasó sobre las 11:45, había una crecida de agua, le dijeron que no pasara, pero él vive aquí y conocía bien la zona y se ve que se aventuró más de lo adecuado y se lo llevó el agua. Més coses. La alcaldessa de València, María José Català, assistituïa a la presentació de les noves motocicletes de la policia local. Català ha explicat que l'objectiu d'ampliar la flota de vehicles és continuar caminant cap a convertir la ciutat de València en una de les ciutats més segures d'Espanya. Aquest objectiu també ha portat a l'equip de govern a posar el foc en els punts calents de la ciutat, com ara el barri d'Oriols, on ja estan abordant la problemàtica de l'ocupació. Bueno, esta es una de las primeras compras que vamos a hacer para reforzar de forma material, y también sabéis que estamos reforzando también al personal, al cuerpo de la Policía Local de Valencia. Pensamos que es muy importante que ellos dispongan de todos los efectivos. Sabéis que la policía, para nosotros, la seguridad es uno de los ejes sobre los que va a pivotar prácticamente la legislatura. Vamos a reforzar muchísimo tanto a la plantilla como las dotaciones en personal en la Policía Local de Valencia, con el objetivo de que Valencia se convierta en una de las ciudades más seguras de España. Ese objetivo nos ha llevado en los últimos días también a focalizarnos atención en algunos puntos calientes de la ciudad, concretamente, por ejemplo, en el barrio de Riols. En la última semana se han procedido a 65 desconexiones en colaboración con Iberdrola de conexiones ilegales de luz. Evidentemente, en el barrio de Riols eso responde al plan de choque que estamos abordando contra la ocupación irregular. Por tanto, ya estamos trabajando con empresas de suministros y ya en la última semana 65 conexiones ilegales se han dado de baja para poder abordar también así una mejor solución al tema de la ocupación ilegal en Oriols. Bueno, esto es una de las cuestiones en las que estamos trabajando con la policía local. Hay muchas otras, pero otras ya sabéis, el tema de las medidas contra el botellón, la vigilancia en fines de semana de zonas que presentan algún problema de convivencia, que están en entornos de discotecas y en entornos complejos. Bueno, estamos abordando todos esos problemas, pero para ello necesitamos más dotaciones de material y también más dotaciones humanas. En ello estamos. Deixem enrere els mesos estivals quan el turisme augmenta la comunitat valenciana. La regidora de promoció de la ciutat i interès turístic de Vinaròs han donat a conèixer les dades d'ocupació turística durant el mes d'agost, que enguany s'han situat en el 97%. La regidoria de promoció de la ciutat i interès turístic de Vinaròs ha donat a conèixer les dades de l'ocupació turística durant el mes d'agost, que han arribat fins al 97%. Es tracta d'una dada positiva que supera les xifres que es van aconseguir l'any passat i consolida Vinaròs com una destinació turística preferent en la comunitat valenciana. Quan a les dades més concretes, els apartaments han aconseguit una ocupació del 95%, els hotels un 93% i els càmpings han arribat a ple absolut amb el 100%. A nivell general, l'ocupació durant aquest 2023, durant els mesos de juliol i agost, s'ha situat al 91%. Jo crec que la valoració és positiva, no? Ho comentàvem també en altres mitjans de comunicació, en altres companys. Estem pràcticament un punt, no arriba a un punt més que l'any passat en ocupació turística al mes d'agost. Sí que és cert que el mes de juliol ha sigut una mica diferent respecte a altres exercicis. Anàvem pràcticament d'un o dos punts respecte
a l'any 2022. Ara mateix estem en una fase d'estabilització, crec que també ho hem parlat en diverses ocasions. La situació de mobilitat turística que tenim ara no és la mateixa que s'ha anat produint després del Covid, no? En relació a l'origen dels visitants, durant el mes d'agost els hotels han registrat un 80% de turistes espanyols, mentre que la resta, el 20%, han estat estrangers. En el cas dels apartaments, les dades han estat al 60% d'origen espanyol i 40% estrangers i, finalment, el càmping ha estat del 90% turistes nacionals i 10% internacionals. Però Vinaròs, jo crec que s'ha de distingir turísticament com una destinació que pugui oferir un punt de qualitat pel que fa a l'allotjament i tampoc volem aspirar a ser una destinació totalment massificada on no poguéssim gestionar tampoc tota la demanda que ens pugui vindre de visitants. No, al final, jo crec que, també ho he comentat moltíssimes vegades, no és una qüestió quantitativa, sinó que és una qüestió qualitativa la que hem de treballar des de Vinaròs, junt al teixit empresarial del món privat. El regidor de promoció de la ciutat i interès turístic, Marc Albella, ha recordat que actualment Vinaròs compta amb 6.420 places d'allotjament turístic reglades, de les quals 4.868 són d'apartaments registrats per part de l'Ajuntament i que compleixen amb la normativa establerta per Turisme Comunitat Valenciana. 790 places pertanyen a càmpings i 762 a hotels i pensions. En aquest sentit, assenyalava que s'han aconseguit una ocupació del 97% durant el mes d'agost. Esports, el projecte Alifar enceta una nova etapa en la presentació de l'estratègia de salut comunitària i la posada en marxa del Consell de Salut de la comarca. Divendres es presentava a Morella en una jornada on també es va donar a conèixer els resultats finals de l'anàlisi de salut comarcal. El projecte Alifar, engegat l'any 2020, tanca una de les fases més importants del projecte amb la presentació dels resultats finals de l'anàlisi de salut comarcal i la preparació estratègica de salut comunitària dels ports. Divendres es presentaven aquests resultats a Morella en una jornada de formació i coordinació dirigida a personal tècnic dels ajuntaments i de la Mancomunitat, ADLS, docents i tota la població interessada a millorar la salut als ports. El projecte Alifar ara ja hem recollit totes les dades, tant de l'anàlisi de salut de l'enquesta com els grups focals de cada poble. Avui presentarem els resultats i avui també el que volem parlar amb tota la gent que vinga és cap a on tirarà el projecte Alifar. Tenim una altra possibilitat, diguem, en això ja tancarem tot el que és el projecte Alifar d'anàlisi de salut i ara n'hi ha una possibilitat que també comentarem avui, és de tirar-lo cap a un altre costat, en col·laboració amb la Jaume I, que ja veurem si això arriba a algun lloc o no. Però de moment l'anàlisi de salut se tancarà ja avui. I avui una de les coses que farem avui serà presentar els resultats finals de l'anàlisi de salut. Nosaltres això ho farem en un informe o d'alguna manera escrita per a que això ho puguem compartir en tota la població dels ports, però inicialment en avui tanquem el procés del projecte Alifara. Alifara és un projecte i procés participatiu desenvolupat pels centres de salut d'arreu de la comarca dels ports, així com professionals i membres de la ciutadania de tots els pobles de la comarca. Aquí es va començar com una iniciativa per a analitzar la salut dels ports i ha donat com a resultat altres projectes com l'anàlisi de salut participativa i Alifara Paliatius. En aquesta nova fase es treballarà amb noves propostes. La proposta que fem nosaltres és convertir el projecte Alifara i l'espai de participació del projecte Alifara en dos estructures que pensem que poden ser beneficioses per a la salut comunitària de la comarca, com som un Consell de Salut Comarcal, val? i una taula intersectorial. I això seran les dues ferramentes que nosaltres considerem que han de servir de relleu al projecte Alifara i que han de servir per a millorar la salut comunitària de la comarca. En l'informe elaborat s'ha pogut analitzar alguns factors que milloren la nostra salut, per exemple, a menor edat i major nivell educatiu i a més salut autopercebuda. També amb una bona alimentació, menor pes i millor nivell d'estrès o amb millores hores de son, major xarxa social i més activitat física. En canvi, l'alcohol o el tabac deriven a menys salut. També el lloc i entorn on vivim influeix en el nostre benestar. La salut de les persones depèn, a banda de les malalties, de les condicions en les que viuen i la ruralitat condiciona el tipus de salut que tindrem i el tipus de salut que tenim i de vida que portem. A més de l'entorn rural, també s'han analitzat altres factors, com per exemple els serveis, l'educació, tradicions, l'estat de salut o l'esport, el treball i ocupació i les xarxes socials, tot amb l'objectiu de promoure la salut a la comarca dels ports a través del treball col·laboratiu entre les persones i les entitats locals.
Parlem ara d'esports. Prop de 600 corredors s'han donat cita aquest cap de setmana en la marxa a peu entre parets de Vilafranca. La cursa servia com a setena prova puntuable de la Lliga de Curses per Muntanya Castelló Nord. Una de les novetats de la 14a edició de la marxa a peu entre parets de Vilafranca va estar adreçada a joves i menuts amb la celebració de diferents curses a missida i arribada a la plaça en Blasc. Ja amb els arcs de meta i totes les infraestructures muntades a la plaça, sobre les 7 del dissabte començaven les curses sub-14, sub-12, sub-10, benjamins, prebenjamins i la dels més menuts, els jabalinets, que anaven acompanyats per mares i pares i corrien un trosset del carrer Major fins a la plaça. Una novetat que ha agradat molt i que es valorava des de l'organització de la marxa a peu entre parets. A l'hora de preparar el que era este any 2023, va sorgir aquesta idea de fer les curses infantils. Per primer, ja que són unes categories que no poden competir el diumenge, pues que puguen ells tindre algo, una al·licia en el dissabte, d'alguna manera també promocionar un poc l'esport i que aprenguen un poc el que és el competir un poquet, però sempre en la idea d'això, de que facin un poquet d'esport, de plenar un poquet més el cartell de cara a l'entreparés de Vilafranca i també, pues, evidentment, jo penso que pues, els pares pues, també s'il·lusionen de veure els seus fills corrents i bueno, han vist que hi ha ambient i que ha valgut la pena. Crec que, jo que ha sigut una idea positiva. Unes curses en diferents categories per als més jovenets a que per edat no poden participar a la marxa a peu entre parets. Una forma de potenciar la cantera que no hi ha cap dubte que a Vilafranca està molt fomentada gràcies al potencial del Club Tribicaio. Pues com moltes coses, si agarres una vida de xicotet, pense que després sempre el portes ahí i d'alguna manera va eixint. I si fem cantera, pues bueno, ja estem veient que pensa que així en el poble hi ha una bona cantera, s'està veient en el Tripicaio, i a partir d'ahir pues, també és un primer pas perquè potser després, poquet a poquet, puguem conèixer pues, tot el terme, la muntanya, i respectar-la i disfrutar-la. Bonic ambient el que es va formar a la plaça d'en Blasc a Vilafranca amb les curses sub-14, sub-12, sub-10, benjamins, prebenjamins i jabalinets al voltant de la marxa a peu entre parets amb pares, mares i familiars que van acudir a acompanyar els més menuts en una iniciativa que ben segur es tornarà a repetir l'any que ve. Les festes de Moros i Cristians d'Ibi s'acomiaden una i més després d'una setmana de festa, dies en què els carrers de la localitat han tornat a omplir-se de veïns i visitants de tots els voltants. Des de la nit del passat dijous 14 fins aquest diumenge de 7 de setembre, la vila d'Ibi s'ha endinsat en la celebració dels seus Moros i Cristians. Els dies grans de la població atrauen fins a allà molts visitants, convertint les dates de les festes en un dels principals dies per al comerç i l'hostaleria locals. Tot per a uns festejos en els que un dels papers principals és per a les abanderades, la figura distintiva dels moros i cristians iberuts. Enguany, els festejos han estat marcats per la manca del capità moro, que va perdre la vida mesos abans dels dies grans. Aquest fet ha provocat que pràcticament cada acte de la trilogia festera de la Vila Joguetera hagi estat dedicada al malaurat Pedro Prieto, figura molt estimada dins la festa. Emocionant com pocs ha sigut el moment en el que el capità cristià ha entregat la daga de comandament de les tropes mores a la carrossa que traslladava el traje de l'absent capità moro. L'entrada mora ha hagut de ser ajornada per les pluges que han fet acte d'aparició quan només restaven dos comparses per desfilar. Una desfilada que s'ha recuperat abans d'atorgar el protagonisme als més menuts. Aquestes dos comparses i així n'està sent, després es farà el desfile infantil com era habitual i bueno, sí que ha hagut així algunes modificacions, l'ofrena retrasa un poquet i de més, pel final donar cabuda, s'ha de reestructurar i ja està, però bueno, en ganes, no sé, anem a agarrar el dia en positivitat. Enguany, els propis festers van votar una modificació en el calendari d'actes per a traslladar el primer alardo a la nit, atorgant-li una major espectacularitat i avançant l'ofrena a la patrona, la Mare de Déu dels Desemparats. La volta al castell, amb què es coneixen els càrrecs del proper any, alguns d'ells de forma sorpresiva, i la processó d'acomiadament de la patrona han posat punt i final a unes festes amb les que la població ha gaudit de valent durant 3 dies màgics. Vam sopesar totes les opcions possibles, com encaixem això o l'altre, perquè hi ha molts agents implicats, vull dir, estem parlant de bandes de música, les comparses, maquillatges, trajes, o sigui, són moltes coses, policia, planificació, clar, tot això ho han de tindre en compte, entonces, però hem de ser flexibles, no podem marcar de dir, no, és que l'ofrena és a les 5:30 i a les 5:30. No, si ara les coses han canviat i s'ha de retrasar o ens hem d'adaptar, al final crec que és resiliència i adaptar-se, i crec que, com tu bé dies, el poble d'Ibi de resiliència s'ha molt en festes i en el que no són festes.
El tancament oficial dels festejos té lloc amb el dispar del castell de focs artificials que tanca els actes en aquest dilluns, jornada de descans després de 3 dies frenètics. I aquest cap de setmana, la localitat valenciana d'Alfafar ha celebrat la Festa de la Font. Una jornada festiva on les danses típiques valencianes van estar les protagonistes omplint la plaça de la localitat de l'Horta Sud. Alfafar celebra la Festa de la Font, un acte molt tradicional, així en la localitat de l'Horta Sud, que s'hauria d'haver celebrat el dia 2 de setembre, però per motius climatològics es celebra avui, dissabte 16 de setembre, on els balls i la música, així al centre del municipi, són els protagonistes. I estem amb la tenent alcalde en part, que avui dia de tradició, de baix, amb la Festa de la Font. Aixina és una festa molt tradicional i per nosaltres significa molt per aquest poble. No ha pogut ser en les festes patrones, bueno, les festes on tocava el dia 2, perquè sempre és el mateix dia, però bueno, el tema meteorològic ens ho va impedir i avui, si Déu vol, ja l'anem a fer. Una festa que també té la seva història, la Festa de la Font. Sí, senyor, és la festa de que celebrem tots així, és molt tradicional, de l'avinguda de la Font de l'Auia al Fafar, on s'ajunten pues, balladors de molts pobles i venim així, i és una festa pues, molt valenciana i molt volguda. I apostant, com no sempre, pels balls regionals i per tot el que significa de València, la comunitat valenciana. Sí, nosaltres així és benvingut tot el poble, tots els pobles que volen vindre. Sí que és de veres que l'associació d'ací del poble, Alfafar Ball de Danses, és la que s'encarrega d'organitzar-ho juntament a l'Ajuntament, i la veritat és que enguany no se va fer exactament com a nosaltres ens agrada, des del carrer del Sol, pegant la volta, però bueno, segur que està superbonica, com sempre. I demà posem el punt i final a les festes patronals. Sí, senyor, demà posem el punt a les festes patronals, el punt i final en la missa del Gidoner, que també és molt tradicional, és l'última missa que se fa en la nostra novena, quan acaben les festes, és una novena de misses, se fa en el Gidoner, on trobaren a la Mare de Déu del Do, i punt i final en el trasllat de les imatges a la Casa de la Verge. A la Mare de Déu del Do li donem les gràcies per aquestes festes patronals, perquè ni si de categoria, excepte per la pluja, però... Sí, la veritat és que no se poden queixar, no han hagut moltes coses importants, sobretot temes de en la gent jove, ho hem pogut celebrar tots molt bé, dos o tres plogudetes, però a vegades també t'ho ve descansar un poquet. Bueno, moltíssimes gràcies i a gaudir molt de la Festa de la Font i de demà, del dia de l'últim dia de festes. Gràcies a vosaltres i a esteu convidats quan vulgueu. I estem així amb el regidor de festes, Carles Muñoz. Bueno, Carles, avui dia important, tradició i com no, també pues, cant de ball de valenciana, si no fa farem la Festa de la Font. Sí, lo tradicional és el dia 2, que és el dia de quan té l'aniversari de que se troba l'aigua, però clar, al probable tot el que ens plogué, pues, han decidit traspassar-ho el dia d'avui. I res, assistem a seguir la tradició en grups convidats de tota la província i a seguir. Conta'ns un poquet de què consisteix aquesta Festa de la Font. La Festa de la Font commemora el primer naixement natural d'aigua al poble, que se troba a cimis de la plaça, i des d'entonces, des d'aquell any, se segueix fent la dansa tots els anys. Primer era una dansa més xicoteta i poquet a poquet, al fer-se el grup del poble, s'ha anat augmentant i avui serem uns 100 balladors. I apostant, com sempre, pels balls regionals i per la tradició des de l'Ajuntament d'Alfafar. Clar, apoyem la tradició, el ball, és, el ball, la dansa i la indumentària és la més tradicional que tenim, i a impulsar-ho i a mantenir-ho. Unes festes de categoria, de festes patronals d'Alfafar, d'enguany. Han estat molt bé. La pluja ens ha complicat la situació, però està molt bé. Acabarem demà en la missa del Gidoner, que finalitza ja la novena, i tornarem a la nostra patrona a la seva casa i ahir ja acabarem les festes. Quina valoració faries de les festes patronals? Pues molt intenses, molt tranquil·les, no ha hagut incidents graus, que n'hi ha moltes vegades que ha hagut, pues, al final, l'alcohol i les males coses, lo que do, però han estat molt tranquil·les i molt, molt plenes d'activitat. Bon, Richard, te dissenya participant en aquesta Festa de la Font i a gaudir molt. Anem a seguir, moltes gràcies.
amb ritme de dansar, el Fafar celebra la Festa de la Font, una festa molt tradicional en aquesta localitat, i demà posarà punt i final a les seues festes patronals amb el trasllat de la Mare de Déu del Do ací, a la localitat de l'Horta Sud. València es convertís aquesta setmana en la capital mundial dels museus i de la conservació. El Palau de les Arts de València ha acollit avui les sessions plenàries del Consell Internacional de Museus i a partir d'aquest dimarts, totes les activitats d'aquesta conferència a referència internacional en el seu camp tindran lloc al campus de Vera de l'UPB. Els experts i expertes presentaran els últims avanços dels seus treballs i investigacions aplicades a la restauració i conservació del patrimoni. De fet, el lema d'enguany és treballant per un passat sostenible amb l'especial èmfasi en la cerca de solucions perquè les pràctiques de conservació siguin més ecològiques i eficients. A més, l'esdeveniment comptarà amb una fira expositiva en la qual un total de 45 empreses i institucions mostraran els seus últims desenvolupaments i productes. Es podrà veure, per exemple, els últims avanços en mapatges 3D d'obres d'art, avançats equips per a la restauració artística, l'última tecnologia aplicada a la restauració de paper japonès o materials plàstics revolucionaris aplicats al món de l'art. I fins així, tota l'actualitat de la jornada d'avui. Recorden que nosaltres tornarem, com sempre, demà a la mateixa hora i que poden seguir tota la informació a les nostres xarxes socials. Fins demà i gràcies per acompanyar-nos.